Hater! Amb Àlex Massana. Vinga, som-hi. Amb l'Àlex Massana volem trobar haters, odiadors de l'internet, gent molt enfadada que ha aparcat l'enfadament un moment per escriure un comentari a internet i per mostrar que està molt enfadat a internet. És complicat que l'aparqui, jo t'ho dic ara. Sí, escriu moltes majúscules. Sí. Ja ho anirem veient. I veurem també que tinc una certa predilecció per als esports. Perfecte. És la meva matèria per excel·lència. Els haters també. Els haters també. Sí, s'aboquen bastant a diaris esportius. Això és esportiu o és spoiler? Fora. No tenim timbre, que el timbre és quan el picàvem... Estic abussant aquí. He parlat de futbol, he anat a buscar futbol a Marca, a l'eliminació, una fita coneguda aquest estiu, l'eliminació de la selecció espanyola del Mundial. Encara cou aquella eliminació ridícula de la selecció al Mundial de Rússia d'aquest estiu. Tothom sap on està aquell dia fatídic, no? Jo, curiosament, estava fent unes copes, no m'importava ni el resultat ni el que feia aquella selecció. Bé, he anat a veure... Estàs molt llant en política? No. Estàs mesclant política i esport? Recordeu que jo només... Estàs mesclant política i alcohol? Em centro... Sí. Ojo, rufián, No seria... Has vestit de taronja? No seria la primera vegada. He agafat el diari Marca, que és el diari dels odiadors per excel·lència. El títol de la crònica / explicació del que va passar en aquell dia a Rússia és un fracasso con mayúscules. Vale. Comencem, Però per exemple... escriu en majúscula o escriu en minúscula, el Marca? En minúscula. En minúscula, eh? Minúscula. Hòstia, Podria ser, podria fer la jugada. Seria com el combo. Per exemple, el Galiastur / de Celtic. Vale, m'ha fet molta gràcia... de tota la vida, no? Sí, home, sí, de Celtic de Vigo. M'ha fet molta gràcia la descripció amb termes a l'alçada del diccionari, que és difícil, poc comú trobar-ho a Marca, amb què es refereix al combinat espanyol. Diu, qué bochorno, por Dios, qué atajo de mantas sobrevaloradas por la prensa palmera. Això és la descripció com descriu el combinat espanyol. Qué vergüenza perder contra esta Rússia. Més, anàlisi... Contra otra Rússia, no. Contra otro país que sea més Rússia. Seria collonut, sí. Un anàlisi amb context històric fet per un tal Kiofu. La peor España que vi jamás y he visto mundiales para aburrir. 100 anys, sí. Peor incluso que la del 82, que fue mala con ganas. Pero al menos lo intentaron aquells de l'Espanya del 82. Clar. Veo niños en mi barrio que juegan a pasarse el balón sin haber porterías. A eso mismo jugó España. La posesión, ¿no? La típica posesión. Exactament. I la solució que troba ell és ¿sale un megacrack en España o a esperar 80 años para ganar otro mundial? Déu-n'hi-do, 80 anys, eh? 80 anys són uns quants mundials. Molts mundials. Veurem que abans el fet de que utilitzessin un concepte com atajo de mantas és bastant poc comú, eh? En general, els haters tenen pocs estudis. Per exemple, un tal Caracuero... Caracuero? Sí, exactament. Diu, asco juego pases, hacia atrás sin remates ni peligro absurdo, aburrido, no merecemos ganar. Coma. Gracias. Los rusos solo se encerraron y a esperar los penaltis. I ja a esperar. M'agrada bastant. esperar a los penaltis. M'agrada molt la coma, perdoneu, però és que trobo que aquesta coma està molt ben posada. Està posada per respirar ell mateix. Exacte. Que estava escrivint sense respirar i ha dit, hòstia, respirar. Jo us diré que recordo P5, quan ens ensenyen a posar comes, deia, les poso aleatòriament, com el Caracuero. Segueixo. I a part que només o sigui, asco juego passes... És una gran manera de començar la frase, asco juego passes. Asco juego pases. Exactament. Veurem també a la secció haters que hi ha l'ús abusiu de majúscules. Vale? Clar. No sé si serà possible d'utilitzar... No? D'acord. Bé, ja ho anireu veient. Majúscules. Per exemple, el Lobo Feroz, tot junt, diu 527 pases para estar en el mismo sitio después de 3 minutos. I llavors en majúscula diu menos pases, más velocidad y verticalidad. ¿Vale? Se acabó el tiki-taka. Llavors bateja Hierro. Hierro, que va ser el seleccionador per accident. Sí, l'últim, sí. Hierro primero el breve.
no tiene la culpa. Molt bé, molt bé. El situa com a exempt de culpes. El breve, però no tiene la culpa, claro, Exacte. pobrecito. I per acabar, també hi haurà una carpeta que utilitzarem molt els haters, que és la carpeta de users, usuaris. Gràcies. Aquest, per exemple... Sí, per la gent amb pocs estudis. Gràcies. Users. Users. És que es pronuncies molt bé, Àlex. Sí, no sé el que dic. Jo era el típic que demanava llegir a classe d'anglès sense saber el que deia. Exacte. M'encantava llegir Tom Sawyer en anglès, però no sabia mai què passava. Un usuari que m'ha fet molta gràcia, que és, en majúscules, jajaja XD. Ah, però llavors no està enfadat. A veure, el que diu... és Molta gràcia. Una crítica als haters, diguéssim. Diu, espero que salgan notas matando al gran Isco como hicieron con Messi. Ostres. Un culer que es va colar aquí a Marca i va... Bé, criticar els haters. Però ha dit matar? Sí, Sí, matava. matando. Ja Oh. el món de l'esport utilitza molt els conceptes bèl·lics, diguéssim. Sí, Vale. molt èpic tot. L'Àlex Massana, com veieu, ens porta sempre actualitat fresca i pura del Mundial de l'estiu passat. He estat a punt de portar coses encara que vas No, enrere. perfecte. Però... És que d'aquí anirem enrere. O sigui, ja... Sí. Exacte. El nostre punt de partida, dia 0. És d'aquest estiu Any passat. 0 A l'estiu després de del 2018. Mundial, sí. Sí, molt bé. Gràcies, Àlex. A tu.